Hi haurà alguna que altra sorpreseta, ho dic perquè suposo que algú se sorprendrà d'alguna cosa, però bueno, ja, el que voldrà veure ho tindrà que estar allí. La nit anirà ambientada en una disco mòbil que punxarà Jorge Ixerte, com ja mos demanden moltes vegades la gent jove del poble, i n'hi ha que dir també que l'Associació de Penyes i Colles d'Almassora pues, han volgut enguany donar un xicot de detall al que ells creuran o ja diran ells un jurat, el que serà el millor disfraç, bé siga en solitari o en grup.